Els concerts de Nadales d'Educació Infantil 4 i Educació Infantil 5. Esperem que passeu una estona agradable i que gaudiu molt amb tot el que els nens i nenes han preparat, amb molt esforç i dedicació, per a tots vosaltres. Obrirà aquest concert i 4. Són la classe dels dofins i la classe dels taurons d'arena. I ja estan preparats i preparades per començar amb una cançó molt bonica que parla dels tres reis i de la nit que arriba. Una Nadala que es titula Amb la llum del fanalet. Thank you.